que vaig quedar atrapat totalment per les branques familiars tan increïble que presentaven. Animat de la bona predisposició de l'arxivera Anna Esteve, de la diòcesi actual de Lleida, substituta de mossèn Jacint Cotonat, vaig tenir accés a una documentació que em va arribar a atrapar emocionalment. Em permetia reconstruir una llarga llista de famílies que enllaçaven amb la memòria popular actual, amb els besavis o rebesavis, com a molt. I especialment perquè Fraga i bona part del Cinca, degut a les circumstàncies de frontera, havien desaparegut els llibres sacramentals en la passada Guerra Civil. Però ja se n'havien fet maleses molt abans. En la Guerra del Francès, amb anterioritat a la Guerra de Catalunya, amb anterioritat a la Guerra dels dos Pedros, Pedro de Castella i Pedro d'Aragó, se n'havien fet moltes maleses i la despoblació en la zona del Cinca havia estat molt important també. I començo d'immediat a buscar la paraula Fraga entre totes les dispenses. El més lògic per mi era primordial, però de seguit me vaig adonar que era un error de principiant. No es pot buscar una sola paraula perquè algunes dispenses són nuvis de pobles diversos de la Ribera. Per tant, no es pot despreciar mirar els pobles del voltant com a mínim, que això és el que vaig fer. Vaig tornar a recapitular i tornar a començar les caixes de processos, buscant ja no Fraga, sinó tots els pobles de la Ribera. Tot i la endogàmia, és a dir, els casaments entre parents, que anava descobrint en tots els pobles del Cinca, apareixen habitants de Fraga en diferents pobles de l'antiga diòcesi. Nova recerca, és a dir, vaig anar a buscar més pobles on intuïa que pel cognom o per la pista que fos, Fraga estava present. Aquestes són les dispenses. Aquest aspecte, un document normal, descriu a la portada, a la primera pàgina, descriu això és una dispensa entre fulano i mengana i quina és la relació que es demana per dispensar. Doncs són parents de quart grau, de tercer grau o a vegades menys. Dins de les dispenses apareixen, i això és molt brillant, arbres familiars. Totes les dispenses més modernes, les més antigues no, ara ho veurem, tenen aquests arbres fets pel pàrroco o per algun expert de la parròquia. Jo he arribat a pensar que utilitzaven una moneda, perquè moltes vegades el cercle sempre és el mateix tamany, utilitzaven una moneda, que ens ajudés a crear aquests arbres. I explica, els nuvis estan lògicament a la farmàcia, i explica com arriben al tronc comú del parentiu que volen dispensar. Són magnífics, alguns són creatius. Però a més, és que copien els llibres sacramentals. Bautizos, comuniones, defunciones,
copien íntegrament, a més comprovat i confirmat per un altre testimoni de que està ben copiat. Tenim una font dintre d'aquests materials de centenars de milers de batejos, de matrimonis i de funcions. Si tenim en compte que hi ha pobles com Alfraga, que tot això ho ha perdut, que es va cremar o van cremar o es va fer desaparèixer, evidentment és un luxe retrobar-se com si ressuscitessis els avantpassats. Sempre està present la figura del vicari general de la diòcesi. Abans de passar a Roma, en les primeres, o fins a ell, en l'època més modernitzada. I, per tant, la seva intervenció ha de quedar constància i justificar per què dona aquesta llicència de dispensa matrimonial. Una altra cosa que trobem a dins de les dispenses, o de moltes, no totes, és la dispensa papal. Les més antigues apareix copiada o inclús l'original, en alguns casos, la dispensa del papa. És interessantíssim. I sempre hi ha la presència de testimonis que afirmen i coneixen a la família, els parents, els nuvis. En les primeres dispenses només es basava en testimonis, testimoni oral, testimoni de gent reconeguda, i a les últimes ja el testimoni era més de confirmar que tot anava bé i normalment dos, a vegades 4 testimonis signaven recolzant la viabilitat d'aquest matrimoni. Però les dispenses no es regalaven. Per això molta gent no la va fer. Tot i que eren parents, en el cas d'algun poble de la Ribera del Cinca, que diuen aquí todos somos parientes, ho diuen ells, els testimonis mateixos de la dispensa. Però en el cas de que s'hagués de pagar, variava molt entre famílies benestants i famílies que justificaven que no tenien mitjos o que eren pobres. Havien de demostrar aquesta ingrata forma de dir que no podien pagar. Fixeu-vos, des del 1.400 rals a 199 de l'últim d'aquesta llista, del mateix any, doncs varia molt, no? Quantes dispenses o en quina freqüència es presenten? Doncs del segle XV no n'hi ha. Sí que tenim recollit alguna genealogia, però per armorials o per altres històries, no per dispenses mai. Les dispenses neixen amb el Concili de Trento, per tant, al segle XVI. I inicialment són poques, i a Lleida les més antigues, que guarden, doncs tampoc són moltes, però són molt interessants perquè són del segle XVI, amb les seves descripcions i les seves genealogies. En el segle XVII ja es veu que hi ha un increment important
al 18 augmenta, però no tant com quan es permet, des de hi ha lleis també de l'estat espanyol, agilitzar tot el tema de matrimonis. I el del 19, el número és increïble, i totes aquestes referides a les que jo he recollit, no les que hi ha, les que jo he recollit, que és un número reduït. I del segle XX em vaig aturar, per raons del moment, aquesta informació en la presentació. i com ho podem fer? Algú sap molt de l'informatiu. No, jo no. No arribo tant, doncs. Sembla que no es veu la part de baix. Ara sí? Tampoc. Hi ha algú que sabia com fer-ho perquè aquest GPS vegi... La pantalla sencera? Sortir de pantalla sencera. Ho diu això? Qui és que ho diu? L'escape i sortir de pantalla sencera. No... No, l'escape. Seran les altres pantalles petites. Bueno, si saps com fer-ho, vine i ens ajuda, Romà, perquè jo tampoc sé com fer-ho i... no ho sé. Presentació, no veig el... Ah, sí, perdó, estic acostumat al meu. Presentació. Llavors és un... Presentació no entenc. Pantalla actual. Des de la dispositiva actual. Només és aquesta, es torna a veure com abans. Però crec que serà aquesta resolució, no tenen tan baix la informació. No es continua sense veure. No sé. No. Sincerament. No ens hem fracassat. Ho anem a explicar. Sí. Gràcies, molt amable. Perdoneu la interrupció. Perdonat. Les línies franges blaves són el segle XIX i XX. El XX vam interrompre l'any 22, que era l'últim any que vaig fer consultes així a lo massives de dispenses, perquè la llei de protecció de dades deia que los 100 anys de protecció. És a dir, hi tornaré a l'arxiu, la feina no està acabada, jo vull acabar de retrobar més familiars. Continuaré en el 23, 24 i si em deixa l'Anna Esteve, l'arxivera de Lleida, el 25. És a dir, fins ara no em deixa. Fins quan arriben? Arriben just fins a l'any 36, fins a l'any de la guerra, de la guerra civil. Allí s'aturen, allí ja s'han acabat les dispenses, però de moment no els deixen consultar les que estan dintre de l'interval de l'últim segle. El més interessant per mi fou descobrir que les caixes protegien dispenses matrimonials que formaven una secció que havia estat vedada al públic durant segles. L'Església no les ensenyava, jo penso que ni als parents, no?
Les caixes conserven dispenses de tots els pobles de la franja o de l'espai diocesà que hem vist abans, tot i subdividit. És a dir, Vallcebre, Vallcinca, Ida, Roda, Ribagorça, de dalt a baix, o de baix a dalt. És increïble. Vull dir, el primer que vaig tenir que fer era i quins pobles hi ha en tantíssim territori. Doncs em vaig sentir amb la necessitat d'anotar-me, buscar una font d'informació que em permés quins pobles hi havia abans de les segregacions. I aquí teniu, no ho anomenarem, però aquí teniu el terrible llistat de pobles i dispenses que hi ha. La Sopeira, la Roda, el Santa Liestra. A la dreta hi ha un parèntesi perquè la documentació que vaig consultar indicava les famílies que hi vivien en aquell moment, moments de crisi també. Eren poques famílies les que vivien a 1910 a la zona del Cinca. A la zona de Berbegal, a Benavarre, Tamarit de Llitera, fixeu-vos la quantitat de poblets que depenen de cada una d'aquestes diòcesis. Sant Esteban de Llitera. Tot això era per mi referència per aquesta m'interessa, aquesta no m'interessa tant. Lamentablement no podia agafar-ho tot, era impossible. I Binèfar. Per arribar a la que més m'interessava, que era aquesta. Fraga, el 1910, està integrada per 2 parròquies, en teoria. Sant Pere, Sant Miquel, que ja no era parròquia perquè estava arruïnada, però es considerava el barri, el barri de Sant Miquel. I les aldees o els poblats al voltant de Fraga. Tot això forma un número que per mi no és real en habitants, segons les estadístiques que jo conec, però dona a entendre que hi havia menys població de la que cabia esperar. I llavors tots els pobles que he anat buscant. Aquests que estan en blau, acabant en Seidí, aquestes veus, Seidí sí. No, llàstima. No es veu. Després de Velilla ve Seidí. Amb 655 habitants. Bé, de tots aquests pobles sí que em vaig interessar, perquè ja havia dit que els matrimonis entre els pobles de la Ribera eren molt freqüents. Si ho comptem per segles i números, en el segle XVI, que quan comencen les primeres dispenses després del Concili de Trento, són les pitjors conservades i les úniques que vaig poder aprofitar per mi, pel que jo buscava, eren 20, que Déu-n'hi-do, va ser del segle XVI, donat la desaparició de documentació parroquial. Del segle XVII he retrobat 44 dispenses, del 18, 169, del 19, 626, i del 20, 510 fins al 22. Quan volem seguir, aquest número augmentarà considerablement. Transcrites aquestes dispenses amb l'ajut de bons col·laboradors, com l'Albert Serés Molinero de Seidí, les tenim agrupades cronològicament.
actualment 2.200 pàgines de Word, les transcripcions o els resums de les dispenses, en branques familiars, el qual ja és un material que, si sabem protegir-lo a partir d'aquest moment i per suposat posar-lo a l'abast de tot investigador de futur, doncs facilitarà moltíssimes coses, tot i que aquí estem parlant del Baix-5, però facilitarà moltes coses cara al futur. I a més tinc un altre col·laborador que, a partir dels catastres de Fraga, ell els ha fet un buidat de tots els catastres i està relacionant les famílies actuals, perquè els catastres arriben fins avui, les famílies actuals amb les dispenses que jo li he anat passant. Amb la qual cosa, escolteu, és una meravella. És a dir, hem arribat, en alguns casos, des del segle XVI i XVII fins als nostres dies, el qual és impensable. És una branca familiar de 1.500 individus. Si ho contem per pobles de la comarca, la freqüència més gran és Fraga Miralsot, amb 300 dispenses, li segueix Saidí, Belilla, Penyalba, Ballovar, Mequinensa, i en menys quantitat les Xalamera, Osso, Albalate. Tots són pobles del Baix-5. Traslladat això a una gràfica numèrica, no sé si es veu, tampoc, falta Saidí sempre. Darrere de Belilla ve Saidí. Doncs ja es veu prou que en el segle XVI les dispenses són molt poquetes, alguns pobles ni siquiera en tenen, al segle XVII, XVIII van augmentant, al XIX es multipliquen i al XX no cal dir-ho. Tots els pobles tenen dispenses matrimonials, tots. Això és l'intent de demostrar l'efecte endogàmic de la gent d'aquests pobles, del Cinca i de Fraga, no? Tots es casen amb el mateix poble. Aïlladament, fixeu-vos, en un període llarg, tenim 2, 4, 5 famílies o 5 matrimonis on el nuvi o la núvia és d'un poble del costat, o un poble veí. Però gairebé tots es casen sempre dintre del mateix poble. Però aquestes són les dispenses més antigues, del segle XVI al XVIII. I què passa quan arribem al XIX i XX? Doncs el mateix. L'efecte endogàmic de matrimoni entre parents continua, amb més freqüència, però continua, i en el cas de casar-se en pobles sempre són gairebé pobles veïns del costat, de la ribera, amb l'excepció que hem remarcat, el poble d'Echo, a la muntanya, tots els altres pobles són colindants o molt a la vora de Fraga. Aquí tinc un exemple del que he anat publicant de manera altruista en les meves redes socials. Dispensa dels senyors de matrimoni Cabrera Navarro, Alba Claramunt. En aquest cas, Fraga 1912. Descripció de la dispensa, l'arbre genealògic, seguit de tots els batejos i matrimonis que consten a la dispensa transcrits. No veieu la quantitat de gent que m'ha donat les gràcies, perquè és una descoberta per molta gent que
tinguin parents en aquestes dispenses que els era impensable retrobar-ho, no? I amb això, permeteu-me que faci unes conclusions i acabi. Que aquestes dispenses són un bon complement als genealogistes si no tenen materials parroquials. Evidentment aquests, ja veieu, estan plagats de batejos i matrimonis. Els filòlegs tenen en les dispenses matrimonials una font per estudiar els topònims antics o les seues variants històriques, perquè les està escrivint cada capellà, cada un com sabe, És a dir, us puc assegurar que hi ha varietats de 3 i 4 formes de cada poble, no? Però és un bon material per estudiar, no, els pobles o els topònims dels pobles, no? Que els investigadors disposem actualment a Lleida d'un cervell immillorable. S'ha desconnectat? No. Escolteu, és de veritat. Ja he dit abans que era un gran do de Déu, alguna cosa així he dit, descobrir que les arxiveres de Lleida estan per ajudar-nos. A nivell popular, compartir arbres genealògics ha despertat molt interès i provoca la necessitat de lligar cognoms actuals amb les de les dispenses i tots demanen informació. A mi m'arriba via internet, el meu pare es deia, el meu ave es deia, el meu besavi es deia, pots dir-me qui era el rebesavi? És una passada, és una passada. En alguns casos no sols el rebesavi, sinó 2 i 3 segles de genealogies. Per exemple, aquí tinc un senyor, el Xavier Forcada Oriol, natural de Chalamera, que m'escriu: el hijo de Francisco Forcada y Carmen Bayona, se llamaba Francisco tal, se casó con Ascensión y tal y cual. I, bueno, l'home estava que no s'ho creia, que havia pogut lligar fins a arribar a ell, que és Javier Forcada, i justament no arriba. És el fill d'aquesta família, del matrimoni Francisco Forcada i Ana Isabel Oriol. Francisco Forcada Oriol, nascut a Vallogal l'any 1999, l'alegria que tenia d'haver pogut lligar tot el que ell sabia amb les dispenses. Doncs com aquesta n'he tingut, afortunadament, diverses comunicacions i que et donen molta satisfacció. A més a més. A més, la secció de dispenses matrimonials ens han aparegut, atenció amb això als investigadors, algunes dispenses com a separades, aïllades, anotades, o sol·licituds de matrimonis en la secció Vigalls Grans. S'ha de demanar així, l'arxiu de Lleida, per Vigalls Grans. Alguns d'ells estan inventariats per mi mateix, a mesura que llegia el document anava fent una petita ressenya de què anava, de què poble, de què any, no? I n'hi ha unes quantes sol·licituds que no coincideixen amb les dispenses, el qual queda el dubte, almenys per ara, de si o no van estar concedides
o encara estan per aparèixer. En total són milers els nombres de partides sacramentals recollides, batejos, matrimonis i defuncions, que venen a suplir els desapareguts llibres parroquials en la passada última guerra civil, especialment el Baix Cinca. És una passada, són milers. No els he comptat, però són milers. Els dibuixos dels arbres familiars són quasi inexistents fins al desert. Sí que està la genealogia descrita, fill de, va casar-se i va tenir un fill que es deia, que es casen, etc. No? Després apareixen en formes molt originals a gust de cada pàrroc. No hi ha dos arbres iguals. Però em vaig trobar un que era molt antic i que em va agradar moltíssim. Primer perquè és insòlit trobar-se amb un arbre on el tronc comú és un alabí, un moro. Jo penso que ho va fer ell, perquè era un home curt. Ell va fer l'arbre familiar, i explica, fixeu-vos que barreja el que és el llatí, pater, filius, abus, contraentes, no sé si és una castellanització o els contraents, no sé, en català. Ell mateix, per mi, perquè és insòlit, no n'hi ha en aquesta època, però vaig trobar això molt ben dobladet, molt ben aguardat. De la família els Barceló. Va tenir dos fills, Tomàs i Mateu Barceló, casats amb la Maria Heredia i la Magdalena Pallàs. El fill del primer, Melchor Barceló, es casa amb Francisca Barbo i tindrà com a fill a Melchor Barceló, que és el contraient que demana la dispensa. Què són, en realitat? Són moriscos. Són persones cristianes. Són batejades ja, no? Venen d'un moro que ell mateix ho diu. Jo no ho he inventat, no? I és molt interessant perquè no se'n troben de regals com aquest. La interrelació matrimonial entre pobles del Cinca creix a partir del segle XIX i XX, com ja hem vist, i per tant es fa necessari ampliar la búsqueda a localitats on el desplaçament de cognoms és evident. En èpoques de precarietat, tothom ha de buscar la feina al poble del costat o a la comarca més propera. El nostre intent d'accedir a les dispenses que hi ha a Saragossa, a la seu de Saragossa, o a Barbastre, o consultar els llibres parroquials que ha conservat llocs com a Belverde Finca, que aquest poble no els van cremar, com tampoc Torrente de Finca, tampoc, perquè els van enviar tots empaquetats a protegir al bisbat de Lleida. I el bisbat de Lleida els hi va guardar fins que es va produir la segregació, i la segregació de diòcesi del 2005, perdó, els aragonesos van reclamar fins i tot això, no? La documentació de la gent antiga. En aquests llocs, per demanar còpia, has de sol·licitar-ho prèviament via internet o via, com puguis, via digital, i ho has de pagar prèviament.
cosa que a Lleida no és el cas. Jo arribo amb la càmera, faig fotografia de cada dispensa, algunes són de 20-30 pàgines, les altres són de 80. Faig fotografia de tota la dispensa i me l'emporto a casa. I dic que desconec altres diòcesis catalanes com Valls, si també permeten aquesta llibertat de consulta o també et fan protocols de cobraments. I acabem dient que l'Arxiu Diocesà de Lleida encara té seccions per explorar, perquè ha estat vedat fins fa 4 dies, I molta part sense digitalitzar, encara que s'està fent, aquest procés. Entre elles, molt interessants, pels que li agrada el tema, són els bisbes, correspondència de bisbes, els llibres parroquials que en tenen, custodiats, els de Torrent se'ls van emportar, però els d'altres llocs no. I per últim ressaltar que la facilitat de consulta a l'Arxiu Diocesà de Lleida són molt amples. Pots anar amb el simple mòbil i sol·licitar caixes i anys a consultar al arxiu@bisbatlleida.org. Res més. És a dir, simplement demanant això entraràs igual com jo, jo vaig tardar molt i vosaltres tardareu menys, a les dispenses matrimonials. I amb això donem per acabada la conferència. Segur que us han sorgit més d'una pregunta, però no en vull més que un parell, Sí, només un parell, no, en sèrio, pregunteu el que vulgueu. Hi ha alguna pregunta? Sí. En quina data es fa l'enviament de Roma que envia el vicari general? De memòria no t'ho puc dir, és el segle XIX. Segle XIX, no sé si és la reina Isabel II la que fa aquest canvi. Que s'acabi ja d'enviar. És que tardava per casar-se 2 anys la gent, i escolta, posaven... Em sembla, m'has de perdonar si no soc del tot fidel. Hola. Hi ha un botó. Sí, bueno, yo volia preguntar si n'hi ha alguna de la zona d'Àger, que era abans d'Arxiprestat. Àger segur. I de? Perquè Àger, Arxiprestat... Sí, d'Àger segur, perquè em sona moltíssim de trobar-me-la allò que busques Fraga i Àger, Fraga, Àger, prou, jo vull Fraga. Àger segur, entén, segur. Sí. I a més, teniu en compte que les facilitats que us donaran són guapíssimes. Per si de cas, que no vull oblidar-me, si algú té curiositat per passar per aquí davant i mirar algunes... Són per mirar, no us les emporteu, per favor. Són del meu patrimoni. Les publicacions que jo he fet durant algunes mostres de publicacions, només és un petit recull, És a dir, tinc fetes, jo què sé, ni jo ho sé. Des que vaig començar ja no vaig parar de fer fascicles, artículos, participacions de revistes, ràdio, televisió, ja no vaig parar.
I aquí hi ha un petit recull, si ho voleu fullejar, jo encantadíssim del vostre interès. Sí, pregunta. Una pregunta. En sus investigaciones, vamos a ver, durante la guerra de Segadors, sucede que los pobladores de Serós, concretamente los de Serós, quizá hay más evidencia de que sucedió en Serós, el párroco en los libros sacramentales dice que con consecuencia de la guerra las gentes se fueron a Fraga y permanecieron en Fraga durante 12 años. Sí. Entonces, la pregunta es si en sus investigaciones ha encontrado evidencia de que eso Sí, no, sí. en esos años, de 1600, Son unos años muy cortos que vienen a vivir a Fraga la población y dejan vacíos Serós. pero digamos que recibió evidencia directa, documental, o porque, es decir, el párroco de Serós afirma... No, yo también te lo afirmo, pero ahora no puedo garantizarte si consta en un documento o en algún trabajo de investigación. Pero sí que es cierto. Y yo me encuentro gente de Serós en Fraga en estas fechas, claro. ¿Vale? Y por cierto, Serós, Soses, Massalcoreig, La Granja, son pueblos hermanos de Fraga. Supuestamente estas gentes se las llevó el señor de Moncada a Fraga. Claro. Y la pregunta es, serían muchas personas. Entonces, ¿dónde Fraga estarían? ¿Estarían bajo, digamos, el dominio del señor de Moncada o se repartirían entre la población general? Esto es una lección, esto es una lección larga. Es decir, a ver, en el convento de Avingaña, allí estuvo como primera priora una hermana o hermanastra del rey, de Jaime I, creo. Bien, pues a partir de esta razón, habrá un matrimonio con los Moncada que tendrán 3 hijos y se reparten toda la zona del Cinca entre ellos. La parte troncal quedará como el marqués de Aitona, de Serós, Soses, ¿no? La parte de Belver, la parte norte, que esta desapareció pronto porque se quedó sin sucesión, y la parte de Fraga, que fue su sucesora precisamente un tiempo del marqués de Aitona o de los duques, o llamarles como quieras, ¿no? Los señores de Aitona, por matrimonio, casaron a hija de, no sé si se llamaba Blanca de Moncada, con la hija del Moncada de Aitona, y unieron las 2 ramas. Están enterrados en Lérida los 2, ¿vale? En la SEO. Y bueno, en este periodo los Moncada de Fraga cogieron un prestigio increíble porque se convirtieron en los algo así como primeros ministros de Cataluña, los senescales que llamaban entonces, ¿no? Y el prestigio fue inmenso, tanto para Fraga como para los Moncada. Bueno, la historia, si quieres profundizar de verdad en este tema, la baronía de Fraga, que lo tienes en la red, puedes simplemente clicar y bajar. Está en 4 capítulos: población, economía, territorio y personajes, ¿vale? Elige el territorio, ¿no? Y verás cómo se distribuye y cómo evoluciona el tema este de los Moncada. ¿Algo
alguna cosa más, por favor, que yo pueda contestar? Sí. Les dispenses d'impediment entre parents els donaven sempre, si pagaves, primer grau... Si pagava segur. Si pagava segur, aviam. No me n'he trobat cap de dispensa que digui que no ha de pagar. Al contrari, hi ha dispenses que els pobres nuvis han de passar vergonya, perquè els capellans no poden veure que hagin tingut relacions il·lícites antes del matrimoni i menys entre parents. I els hi fan pagar. Se van pagar de manera molt mundana. Va viendo la iglesia, rezando delante del altar con un cirio en la mano, soy pecador. I arribaven hasta quart grau? No, lo habitual inicialment era, pel Concili de Trento era el tercer grau. Després es va ampliar a 4. Fins a 4. A partir de 4 ja no calia demanar-la, no calia. Però n'hi ha de 2 graus i entre germans. I els de menors d'edat hi havia una calle que No, mira, el tema de l'edat és una pregunta bona perquè trobes, sobretot noies, casant-se als 12 i 13 anys, que ja em diràs tu que tenen de noies i no de xiquetes, no? És molt estrany, o sigui, permetien moltes coses quan la dispensa era legal. I els menors d'edat, perquè he trobat documents que han anat al notari i comencen allà primer a repartir-se l'herència. O sigui, el pare és mort i la filla té 13 anys. 13 i l'altre 14. I els casen. I comencen a repartir-se l'herència i en acabat ve un matrimoni.